No? Que treballem més per les persones, estem involucrant-nos molt en temes de benestar social, estem involucrant-nos molt en donar aquesta empremta de que, pues això, que els primers són temes educació, cultura i benestar social, uns dels temes més importants. M'agradaria que la gent en el poble no estiguera malament, que les famílies pogueren viure per elles mateixes i no estar depenent d'altres organismes, d'altres entitats, a nivell tant local com autonòmic, però almenys sé que aquestes persones estan sent ajudades. Hem fet també un conveni en el Centre de Desenvolupament Rural de Beniarjó, que sí que reben fons des del Ministeri. Totes les persones que nosaltres d'alguna forma no arribem o que veiem que és més complicada la seva situació, estem derivant al CDR i ells sí que estan ajudant-nos més. Entre ells, nosaltres i després ja Conselleria, pues, la veritat és que anem fent. Valorem molt el treball dels tècnics. Els tècnics que estan, indistintament del partit polític que n'hi hagi dins, deuen estar treballant per el poble i això és molt important. Intentant, treballant en això, en portar endavant una via verda que pugui comunicar per el riu Serpis, que pugui comunicar en Gandia i sobretot en el nostre àmbit poblacional.